I ara, amb l'augment de l'SMI, entre d'altres motius, perilla la continuïtat dels 650 llocs de treball dels centres especials de treball de la província de Lleida. Volem ser visibles! Volem ser visibles! Volem ser visibles! Volem treballar i volem viure dignament. Molts de nosaltres necessitem el suport de professionals perquè això sigui possible. Si no comptem amb els diners públics suficients, els serveis de suport no es poden pagar i els sous dels treballadors dels CETs tampoc. Demanem als governs de l'Estat i de la Generalitat que no ens oblidin i que es facin corresponsables del finançament necessari per garantir el respecte dels drets per les persones amb discapacitat. Senyors i senyores, els drets no es negocien, els drets són drets! Salvem els drets!